Bueno, jo sóc l'Héctor Ruiz, sóc nedador d'aigües obertes, abans havia nedat en piscina i ara igualment també segueixo nedant en piscina, però bueno, ara estic més centrat en les aigües obertes, sóc campió de Catalunya i d'Espanya aquest any i esperem que vagi al Mundial, al Campionat d'Europa aquest estiu. Doncs jo era nedador al Figueres i el 2007 vaig ingressar al CAR de Sant Cugat i vaig estar allà 4 anys. I una vegada doncs, vaig acabar el batxillerat, vaig començar a fer els estudis d'INEF també, però en el CAR em van fer com mig escollir entre els estudis o la natació, perquè com que arribava tard als entrenaments i era molt difícil compaginar-ho, doncs em van fer escollir. I llavors vaig decidir sortir del CAR aquell any per poder entrar i estudiar. I vaig buscar clubs i el que millor em donava, o sigui, el que més oportunitats em donava era el Mataró. L'objectiu que ens havíem proposat després de la lesió que vaig tindre l'any passat, que ens ho va fer passar molt malament, perquè no vaig poder optar a nedar-lo, sí, però no vaig poder optar a participar en el Campionat del Món, que era el que jo volia, el que teníem previst. L'objectiu aquest any, doncs, crec que l'he complert, que crec que sí que estic dintre els criteris de selecció, i una vegada arribem al Campionat d'Europa, doncs a mi m'agradaria quedar si no és entre els 10 primers, entre els 15 sí. Tant en els 10 com en els 5, en els 5 potser és una mica més difícil, jo soc més dièsel que diguem els nedadors, soc més dièsel i m'agraden més les distàncies més llargues. Aviam, ara el pla d'entrenaments és pel matí fer 2 hores i mitja, i després al migdia fer-ne 2 hores i mitja també més. Bueno, el repte que tenim aquest any, que ens van proposar fa uns anys ja, és el de creuar l'Estret de Gibraltar. Bueno, no només creuar-lo, sinó fer també el rècord del món. El rècord del món està en possessió d'en David Meca i data de l'any 1999. I bueno, a més també és un repte solidari. Nosaltres volem donar tots els diners que nosaltres guanyem a una associació que es diu Oncolliga Girona, que aquesta associació ajuda a les persones que tenen càncer, a les persones que estan malaltes de càncer i als seus familiars. I amb les aigües obertes doncs t'entretens i no sé, que és paisatge natural i m'agrada nedar envoltat d'això, de la fauna en el mar, fauna marina. A mi m'agradaria acabar complint els objectius. De moment ja tenim una part feta, que era la del Campionat d'Espanya, ens va sortir molt bé, i m'agradaria quedar entre els 15 primers, entre els 10 primers en el Campionat del món i acabar complint aquest repte de batre el rècord. Si fos així, seria una temporada perfecta.